El Festival de Màgia Troba'm de Banyoles ha tancat la 12a edició després de 2 dies de màgia i propostes per a tots els públics. Mags de primer nivell arribats de diferents punts del món van omplir de màgia l'entorn del monestir de Sant Esteve. I és que aquest any s'ha aprofitat els diferents racons del monestir per acostar la màgia a petits i grans, amb actuacions de petit format que han atret desenes de persones. El director artístic del festival, Mario López, recorda que el Troba'm és un festival de petit format pensat tant pel públic com pels mags que hi participen. En aquest sentit, considera que aquesta és la clau de l'èxit de la proposta. Es gozoso que los magos dicen, joder, qué buen rollo, qué guay la gente, qué bien el pueblo, qué bien todo. Y el público igual, joder, qué bien los magos, qué buen rollo, son geniales. Y un concepto que no se utiliza mucho en un festival de magia, pero nosotros lo hacemos, son amigos del festival. Y es como una figura de gente que viene, nosotros le cubrimos todo lo que le podamos cubrir a nivel económico y vital, le damos cariño y le damos cama. Y a cambio de eso tenemos aquí a gente que son campeones mundiales, que son gente de referencia, puntera, jóvenes promesas, que vienen porque son colegas, no vienen porque por otro motivo. Y eso es lo que queremos fomentar y lo que me gusta de esto. Una de les activitats més destacades era la gran gala que es va fer dissabte al vespre a l'Auditori de l'Ateneu. Aquest espectacle estava organitzat pels Amics del Festival, una colla de mags de primer nivell i arribats d'arreu del món, com Bruno Tarnecci, Alain Simonov, Álvaro Cortés, Juan Esteban Varela i Jan Frisch. Els espectadors van poder veure diferents tastets de l'espectacle de cada un dels mags que portaven el seu estil i la seva manera de fer màgia. Eso, bueno, es de las cosas que a mí más me gusta, porque está ofreciendo al público en una hora distintas propuestas, muy diferentes, distintos universos de cada persona. A lo mejor tú vas a un show de una persona y puede ser que no te guste, y te estás chupando una hora de algo que no. Y una gala eso nunca pasa, porque al final hay 5 tíos, va a haber uno que te enamora, otro que te seduce, otro que a lo mejor no te cuadra, pero el cómputo de todo... me seduce mucho, ¿no? Y sí, eso, contamos con gente que... esos grandes premios de la magia mundial, gente de referencia, gente que están ahí, en la palestra ahora mismo, ¿no? El festival va comptar també amb l'espectacle Dentro de lo Invisible del mag Juan Esteban Varela. També es va oferir un espectacle familiar de petit format, La Petit Caravan, al monestir. La programació de la 12a edició del festival Troba'm incluïa també tallers de màgia per infants, l'espectacle Muy Nuestro Mejor amb Juan Capilla i Rubí Férez o una sessió de màgia golfa.